A Sant Joan de Déu creiem que un món millor és possible i gràcies a tu cada dia treballem al costat de les persones que més ho necessiten. Per això tenim cura dels infants i joves amb problemes de salut i també de les seves famílies. Treballem perquè cap persona se senti sola i tothom tingui l'acompanyament que necessita en cada moment. I fent-ho també oferim formació, un futur professional i una inclusió social per les persones que han tingut poques oportunitats a la vida. Gràcies a tu també financem projectes de recerca i d'investigació per trobar nous tractaments que ens ajudin a millorar la vida de les persones. Acollim a joves i a famílies que busquen un lloc per construir una nova vida lluny de casa seva. Creiem que una llar és més que un sostre i treballem perquè les persones que ho han perdut tot tornin a tenir una casa des d'on refer la seva vida. Generem llocs de treball per persones que tenen capacitats específiques i també facilitem habilitats i recursos perquè les persones amb problemes de salut mental tinguin una vida plena. Compartim també valors i feina amb altres centres de Sant Joan de Déu en països en desenvolupament i tot això ho fem gràcies a la solidaritat de milers de persones com tu. En nom de l'obra social de Sant Joan de Déu et volem donar les gràcies per ajudar-nos a construir un món millor.